És molt important conscienciar les persones del que suposa tenir un animal, en un primer lloc, i després del que suposa també l'adopció vers la compra, perquè sí que és cert que existeixen molts prejudicis o que aquests animals estan una mica estigmatitzats. Aquests animals a vegades pateixen una imatge de que no estan educats per estar en una llar o per formar part d'una família, quan en realitat no és aquest el problema. El problema és que han tingut una mala primera oportunitat i busquen una segona. Se dedica principalmente a la recogida y rescate de animales exóticos que están en situación de abandono o que pertenecen a familias que ya no los quieren tener, y también se dedica a labor educacional y asesoramiento de administraciones para la gestión correcta de fauna exótica. A veces hablamos de animales que son muy longevos y que adquieren unas proporciones en edad adulta enormes, como son las iguanas o los grandes loros como guacamayos, y la gente se da cuenta así como de repente de que no les cabe en casa, de que los cuidados que necesitan en realidad son altísimos, de que las instalaciones que necesitan no les caben en la parte del salón que habían pensado. Es que es bastante desalentador ver cómo Cataluña todavía no ha planificado, así como ha planificado centros de acogida para animales domésticos, que son, insisto, 3 especies, para el resto de miles de especies exóticas no hay ningún tipo de plan de nuestra comunidad autónoma. Es primero que la gente no los adquiera, esa es la entrada, ¿no? Meditar e intentar no caer en el eslogan fácil de que un animal exótico, como no sale a la calle o no debería de salir a la calle, es fácil de tener. Súper complicado cuidar bien a un animal exótico. La entrada es no adquirirlos, y si ya los hemos adquirido, responsabilidad extrema. La nostra entitat és una petita entitat sense ànim de lucre que assumeix i recull animals que han estat abandonats al carrer o bé que famílies que ja no puguin mantenir-los, i nosaltres els assumim i els ubiquem en cases d'acollida temporals fins que trobem les famílies definitives. Nosaltres estem afincades aquí a Hospitalet, però sí que és cert que treballem en tota la província de Barcelona, tant Barcelona ciutat com Rodalies, Viladecans, Sant Boi i de més. Evitem les gàbies, no? Pel sol fet d'evitar les gàbies ja estem ajudant i beneficiant a l'animal, no? Viure amb una família, amb les rutines habituals d'una família, el carinyo, és molt diferent. Ser casa d'acollida, diguem que és la part més maca, no?, de tenir un animal, perquè nosaltres demanem que donguin l'amor i el carinyo i la companyia necessària per tots els dies, però l'associació s'encarrega de tot el tema legal i econòmic. Normalment el que passa amb les acollides és que tu comences per viure una experiència i et dones compte que agafes molt de carinyo a aquell animal. Llavors, a nosaltres ens agrada la idea d'acollida perquè sobretot és una idea molt bona per la gent que mai ha tingut animal o està en una situació temporal que no pot tenir un animal estable. D'aquesta manera ells poden disfrutar de l'animal i normalment el que sol passar és que s'enamoren i se l'acaben quedant. Lola vino de Reus, la encontramos acababa de parir 8 cachorritos, la trajimos para Barcelona, la tuvimos en una casa de acogida poquitos días y después fue a casa de Maribel, que es su actual adoptante, y se enamoró tanto de ella que ya no se fue. Aquí a Hospitalet el que volem intentar iniciar és una campanya per poder aconseguir més cases d'acollida, per poder assumir més animals aquí a la nostra ciutat.